La setmana que ve, la selecció espanyola sub-16 de bàsquet començarà la seva preparació de cara al campionat europeu que s'ha de celebrar el mes d'agost a Montenegro. Entre els jugadors convocats n'hi ha un de gabanenc, Sergio Hernández, que juga al club de bàsquet Cornellà i que ja havia participat amb la selecció catalana en els campionats d'Espanya d'aquest passat mes de gener, on va aconseguir una medalla de bronze. Amb aquesta convocatòria, en Sergio fa un primer pas per estar present en aquest campionat. Aquest dijous, la Federació Espanyola de Bàsquet ha publicat la llista de jugadors convocats per als entrenaments que realitzarà la selecció sub-16 a la localitat madrilenya de Pinto. Els entrenaments s'iniciaran el dia 29 i el dia 1 d'abril la selecció sub-16 anirà a Itàlia, a Ragusa, on participarà en un torneig amistós, enfrontant-se a Grècia, Bulgària i Itàlia. Entre els jugadors convocats per a aquests entrenaments i pel torneig amistós de Ragusa hi haurà el pivot gabanenc Sergio Hernández, que actualment juga al Cornellà, però que es va iniciar al club de bàsquet Gavà. El nou seleccionador de la sub-16, Luis Gil, l'ha escollit per acompanyar d'altres jugadors procedents d'equips com el Barça, la Penya, el Madrid o l'Estudiantes. Potser el fet que el mes de gener Sergio Hernández guanyés la medalla de bronze amb la selecció catalana en els campionats d'Espanya han acabat de decidir el seleccionador perquè entrés a la llista de convocats per a la selecció sub-16. Amb aquests entrenaments i aquest campionat amistós, la selecció de bàsquet sub-16 està preparant el proper europeu de la categoria, que es celebrarà del 5 al 15 d'agost a Montenegro, i on la selecció espanyola defensarà el títol. Per en Sergio Hernández, aquests entrenaments i el campionat són una oportunitat per estar en aquest pròxim europeu.